S'ha celebrat a la sala de plens del districte de Sant Martí l'acte de presentació del llibre Cent i una mirada, de Sebastià Caus i Josep Anton Pérez. L'obra és una mostra fotogràfica de la realitat contemporània d'Etiòpia. L'acte ha estat presidit pel regidor del districte de Sant Martí, Francesc Narváez, i ha comptat amb la presència dels autors del llibre i de la presidenta de l'Associació per al Desenvolupament de la Infància d'Àfrica, Victòria Draper. Els autors han volgut mostrar la cultura, història i humanitat del poble etíop mitjançant les seves mirades, abarcant des de la infantesa fins les mostres de fervor religiós. Aquest enfoc s'allunya dels estereotips de la fotografia al continent africà. Quan estàs parlant d'Àfrica, quan estàs parlant dels països del tercer món, doncs estàs acostumat a veure les imatges típiques de la misèria, de les panxes inflades, de les mosques i tal i això. Aleshores nosaltres, després de viatjar pel país i després d'intentar entendre i conèixer una miqueta més a la gent d'aquest magnífic país, el que vam veure és que les mirades diuen moltes coses. I aleshores el llibre el que pretén és fer com si fos una sinopsis de lo que és la cultura, la història i la humanitat d'Etiòpia. Part dels beneficis de la venda del llibre es destinaran a finançar projectes de l'associació ADIA, que realitza tasques humanitàries en aquest país africà.